per tenir èxit en un tractament, has de mirar sempre el passat del pacient. El passat del pacient. Llavors, has de saber el passat del pacient per poder solucionar el seu futur. Per què? Perquè tots els fisioterapeutes, tots els professionals que tractem el present d'aquest pacient són professionals mediocres o són els que fan tothom i no solucionaràs mai. O sigui, tu has d'indagar, has d'assessorar i has de començar a educar el pacient des d'un bon inici i que ell també vagi buidant-se i explicant per què té aquestes coses. I amb això no es pot fer a vegades amb una entrevista de 2-3 minuts, sinó que tu ja vas sensibilitzant el pacient de moltes maneres per poder arribar-hi i llavors el tractament és molt més fàcil i és quan té èxit. Perquè moltes vegades el pacient apareix amb un dolor al moment, no? Localitzat, és que tinc aquest dolor, però a vegades no té la consciència de per què ha arribat aquell dolor i clar, tu li has de fer veure, per això és tornar al passat, no? Fer veure de per què té aquell dolor, que no només tractar aquell dolor poder marxarà, sinó que necessites fer un treball més global per arribar a treure aquest dolor, que tu és un símptoma, però la causa en pot ser una altra. Llavors per això és el d'anar al passat. M'enamores quan parles.